Avui fem una carbassa al forn acompanyada de llenties estofades amb ceba vermella, llimona confitada, cilantre i gorgonzola. Comencem la recepta posant a coure les llenties partint d'aigua freda amb un gra d'all, 2 claus d'olors incrustats i una fulla de llorer. Paral·lelament hem encès el forn, l'escalfem a 185 graus i quan estigui a punt hi posarem la carbassa i la ceba. Ja tenim la carbassa i la ceba cuites. No cal tanta estona com he fet jo perquè se m'ha cremat la ceba pels voltants i la carbassa m'ha quedat un pèl massa cuita, amb la qual us recomano que en 20 minuts a 180 graus n'hi ha de sobres i que no feu les làmines de carbassa tan primes. Ja tenim les llenties cuites. Hem trigat 3 quarts d'hora, 50 minuts. Ara procedirem a muntar el plat. I aquí tenim aquesta carbassa al forn amb llenties, ceba vermella, gorgonzola i llimona confitada, que podeu substituir per ratlladura de llimona, per suc de llimona. I bé, també els hi podeu dir llenties amb carbassa, vull dir, els hem dit carbassa amb llenties perquè, mira, ens ha vingut de gust. Un plat superbo.